Paseo. Paseo. Paseo por así. Aquest és el Globe Theatre, on abans William Shakespeare representava les seues obres. Abans s'omplia llegom a gom. La gent que més diners tenia pagava més per estar a la part de dalt, al contrari que ara. William Shakespeare va ser aquell escriptor que... William Shakespeare va ser un dramaturg del segle XVI, el millor escriptor de la història junt amb l'espanyol Miquel de Cervantes. És veritat que Shakespeare i Cervantes van morir el mateix dia? Sí, però a Anglaterra, en aquell temps, s'estilava el calendari julià. Aleshores, William Shakespeare va morir 11 dies després, el 23 d'abril. Shakespeare va ser un autor molt prolífic, no? Quantes obres va escriure? Va escriure 37 obres i 154 sonets als 52 anys que va viure. Quina és l'obra més curta que va fer Shakespeare? L'obra més curta que va fer Shakespeare va ser la Comèdia de les Equivocacions, que es pot representar en 1 hora i mitja. I la més llarga va ser Hamlet, que es pot representar en 4 hores. I de quin any és aquest teatre? Aquest teatre va estar construït al 1599 per Peter Street. Ja està reconstruït 2 vegades més. I sempre està construït en el mateix lloc? No, abans va estar construït a 300 metres d'aquest, que és l'original. Que bonic! Us vaig deixar temps perquè pugueu gaudir d'aquest enorme teatre. Quan acabeu, eixiu per aquesta porta. Anem a quedar-nos així. Aquest lloc està molt guai. Em pareix bé. Vinga, anem a amagar-nos. Ja no hi queda ningú. Mireu, mireu. To be or not to be. That is the question. Jo soc una altra. Oh, Romeo, Romeo, where is my Romeo? Què feu així? Aquest juguer. Quines xiquetes més boniques. Quin és surt? Qui sou vosaltres i què feu així? No, perdona. Què feu vosaltres així? Aquesta és la nostra casa i no podeu vindre a interrompre la nostra tranquil·litat. No sé si us credeu o no, però nosaltres som els fantasmes del Globe Theatre. A mi em diuen Comedy i els meus amics són Tragedy i William Shakespeare. No és possible! Estem intentant assimilar el que dieu, però per què teniu aquesta cara tan trista? Sou mort d'algú o és que sou tan vells que... Sense faltar joveneta. Sí, estem tristos. Estem molt tristos. Des de fa molt de temps trobem a faltar l'alegria, la il·lusió, la vida d'aquest teatre. Ja ningú el recorda. Fa 400 anys que aquest teatre no s'il·lumina amb l'emoció i la felicitat de les persones que gaudien d'ell. Tranquil, Tragedy. Segur que tot anem a brillar com en els vells. Joves, les ferides que no es veuen són les més profundes. És difícil no estar trist quan en aquest escenari s'han representat les obres més brillants sobre el poder, l'ambició, l'amistat i l'amor que l'home ha vist mai. Tinc una idea! Anem a cridar al nostre amic Ariel, un esperit màgic per a que us ensenyi què és el que passava així fa 400 anys. Vinga, cridem-lo tots junts. Ariel! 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 Hola, amics! Quant de temps sense veure'ns? Ariel, igual que feies a la tempesta, la comida no és a Pròspero que passen coses amb la teua matxa, ens podries ajudar a ensenyar-li a aquestes joves com era una representació d'aquelles? Clar que sí, em fa molta il·lusió. Seieu i presteu atenció. Quins nervis! Quant de temps sense actuar? Pròspero és dur lleig i temps de Milà, però el seu germà Antonio li va furtar el joc i el va expulsar. Des d'aleshores que viu a una illa deserta. Pròspero viu en companyia de la seva filla Miranda i es dedica a descansar i estudiar els llibres de màgia i entrar en contacte amb esperits com jo, Ariel. Quan Pròspero s'assabenta que el seu germà Antonio navega a prop de l'illa, li ordena a Ariel que provoca una tempesta en alta mar per a que naufrague el vaixell d'Antonio prop de l'illa. I així
tota la tripulació, incloent Ferdinand, el fill Antonio, vinguen tots a l'illa. Where's all this music be? Is in the air or of the earth? It found me singing on the shore, waiting for my father, and I follow with it. Is it God? Full followed by your father lies, his bones are coral made. Those bears that were his eyes are closed, he suffered as he changed. Something rich and strange, something rich and strange, something rich and strange. This spirit sing of my drowned father. Say, Miranda, say what is you see. What is it? Is it a spirit? What a beautiful form. Is it a spirit? No, it breathes and eats like you and I. This man who you see was in the grave. He seeks his fellows, but cannot find them. Only a man? He's divine. All goes according to plan. I'll find spirit. I'll free thee within 2 days for this. Oh, goddess, are these songs sung for you? How did I come here? Oh, wonder, are you God or maid? No wonder, sir, but certainly a man. She speaks my language. If we were in Naples, I'd make you queen. Ariel, they are in love. And what could the king of Naples have to say about that? He cannot hear me, for he's my father and he has grown. Oh, I'm sorry to hear it. Yes, it's true, and all his noblemen, all lost at sea. How am I to believe you? Father, why you speak so harshly? How are we to trust this man? I speak not for him in this way. Have you put this yourself upon this as long as a spy? Are you doing it for me? No, this is not true. How could evil dwell in something so beautiful? Father, do not do this. I speak not for him in this way. Come on, I say that you will. No, I will fight for my freedom until my enemy broke his strength. Father, have mercy. Próspero, amb el seu pla de venjança, con Ferdinand i Miranda s'enamoren per mitjà de trucs de màgia, acaba renunciant als seus poders màgics i perdonant als seus enemics, permitint que Ferdinand i Miranda es casen. No podríem ajudar-vos a reobrir el teatre? Com seria això possible? Per què? Tres homes que segur que no xafan en un teatre. No tenteu a homes desesperats. I tant que sí, i a més estem a soles. Podem cridar els nostres companys. Molt bé, podríem intentar-ho. Segur que serà un absolut fracàs, com he dit. Pot ser no.
El destí és el que remena les cartes, però nosaltres som els que les juguem. Confiem en elles, tenen il·lusió i ganes de treballar, i segur que aprenen ràpid de mestres com nosaltres. Ja que sí! Estem disposats a ensenyar-vos, però he de prometre que complireu la vostra paraula de treballar sense descans fins que tinguem l'obra i el teatre a punt. Us donem per més sagrat! Vinga, sabem el que som, però no sabem el que podem arribar a ser. Sí, que tenen molt d'entusiasme. Va, donem-nos una oportunitat. Anem a donar-vos una oportunitat, però heu de treballar de valent i guanyar-vos la nostra confiança. Moltes gràcies! És veritat, moltes gràcies! Confieu en nosaltres, vos prometem que no fallarem. Convoqueu a tots els vostres amics per a aquesta mateixa vesprada. Farem un càsting per a seleccionar als alumnes més aptes de dur a terme les meravelloses obres de William Shakespeare. Representaran fragments d'obres meues. Val, cridarem als nostres amics i els avisarem. Vaig enviar-los un WhatsApp ara mateix. Hola, soc Aitana i tinc una fantàstica notícia per a contar-vos. Hem conegut els fantasmes del Globe Theatre i a William Shakespeare. Necessiten la nostra ajuda per a reobrir-lo, ja que serem els actors de l'obra de la reestrena. Pregunta als companys qui vol participar en el càsting. Vos esperem ací, a les 5, al mateix Globe Theatre. Ja està, enviat. Ara esperarà a veure qui ve. Jo, xiques, no ve ningú. Nos van a ajudar. Qui serà? Hem vingut a jugar-vos! Fantàstic! Sabíem que no se t'havia de tirar! Així teniu els textos a preparar. Podeu elegir entre el conegut soliloqui de Hamlet i la famosa escena de la balconada de Romeu i Julieta. Jo faré Hamlet! Doncs jo, si algú s'anima a fer de Romeu i Julieta amb mi, Jo faré de Julieta. Molt bé, avant! To be or not to be, that is the question. When this novel synthesizes to something, the lines and allows of outline of force. or to take and seven a sea of trouble, and by opposite them to die, to sleep. No more, and by sleep to say, we end the heritage and the thousand natural souls that flesh in her too. Tis a consummation, the body to be rich, to die, to sleep, perchance to live. Oh, Romeo, Romeo, why are you my enemy? Forget your father, forget your family and your name. Our families are not important, Oh, Juliet, I will do anything for you. but the families are enemies. What can we do? I want to marry you. Tomorrow morning, my nurse will come to you. Make a plan for a wedding and tell her everything. Goodbye, sweet Romeo. Goodbye, sweet you. Tots heu estat molt bé, així que, com necessitem molta gent, hi podreu participar tots. I l'obra amb la qual reobrirem el teatre serà Romeu i Julieta. Per fi, el dia de l'espectacle. Que ganes tinc de demostrar que tenim talent. Doncs jo estic molt nerviosa, no estic preparada per així, se m'ha oblidat tot i estic totalment en blanc. Tranquil, has practicat moltíssim. Anem a ocupar els nostres seients. Benvolgut públic, benvingut a l'històric i magnífic Globe Theatre. La funció de reapertura va a començar.
Poseu tots els vostres sentits en la tornada a aquest escenari de la venjança i l'ambició, l'aventura i l'amor. Gaudiu de l'obra. Es recordem que està totalment prohibit llançar tomàquets o altres productes de la rica i variada horta a los niñicas actors. Moltes gràcies. Per a poder gaudir plenament d'aquesta obra, senteu-vos en els còmodes butaques que teniu al vostre abast i no oblideu desconnectar els vostres mòbils. ¡Que comience la función! Who hate each other, the Capulet family and the Montague families. Their grandfathers hate each other, but nobody can remember why. Romeo is a Montague. He prefers no about a mass party at the Capulet house, and decides to go there. Come on, Romeo, we'll be late for the party. Welcome everybody. Ladies, gentlemen, come and dance. Musicians, play. But I love her. Nurse, who is that young man? He's Romeo, he's a Montague, and the only son of your British enemy. Impossible! My only love comes my only head. And goes to her door.
brown bags. It is empty. I use from Amsterdam.